sóc aquí. David, hola. Abraçada? No. No es pot, No es pot, no podem. Bueno, estàs molt guapa, I tu més. Ei. Està mal. Ja és Nadal. Ja ho tenim aquí, ja ha arribat. Ja està. Ja està. Mira, Està bonic tot. has vist aquells fanalets? Sí? Què ens recorden aquests fanalets? Els petits, quan van a buscar els reis, porten fanalets perquè els trobin. I canten aquella cançó de la llum del fanalet. És bonic. Com era aquella cançó? Com era? A la llum del fanalet, glòries per als tres reis, vull que portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Amb la llum del fanalet, glòries per als tres reis, vull que portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Quina cançó més xula, Els petits són tan monos. Sí que són macos, són molt bonics. La cançó també és molt Ei, que faig tard? Buah, ja hi som tots. Que m'estava fent les ungles, mira. Normal. I estic preparada per a Nadal. Que bé, Ja ho Com tenim esteu? aquí. Ens fem un selfie? Sí, venga. Va, A ver. Guapíssim. Llàstima de... La mascareta. A tot arreu porten mascareta? A mi em sembla que per allà als països... A Betlem. A Betlem no n'hi ha. A Betlem no en tenen d'això. Anem a Betlem. Bueno. Anem a Betlem. N'hi ha de molt xules, Jo me n'he mirat unes quantes fashion de mascaretes que les No volia t'enrotllis, no comprar. t'enrotllis, no t'enrotllis. A Betlem me'n vull anar. A Betlem hi ha mascaretes i torrons i polvorons i de tot, No et passes, que ens hem de començar a cuidar. Pues estic estupendo. Sí, O no? sí. I tant. Ara que ve Nadal... Ui, David. Mira, saps Bueno, la d'educació física. No, s'ha de menjar saludable i fruita, com fem a l'escola. La pastora aquella, pastora Margarita, no, pastora Caterina, que portava les taronges de la Xina, clar, aquella. Quin fred, no? Aquí em fa molt. Jo aniria a la platja. Ella a la platja. I no t'agrada aquesta muntanya? Soc més de platja. I està ple de pastors, què més vols? A la platja no hi ha pastors. Vull uns pastors i coves. Ovelles, cabrits... Ostres, mira, el pesebre aquell tan xulo que volíem anar. I anem a fer. Va, anem, som-hi. Va, anem, Va. vinga, va. Guaita, el pessebre. Hola, És que preciós, xulo. Que Molt maco. maco, molt maco. Ei, qui és aquell que està tan enfadat? Sempre està enfadat aquest, sempre s'enfada per tot. I què? Qui és aquell? El rabadà. Jerusalem,
porta aquest pessebre. Sí? Quan jo era petita em va tocar ser el petit bailet que portava un galletet que diu que era de l'Arbós. A l'Arbós? Hi ha arbres per fer galletet? Què va? Ja hi ha la Giralda, que diu que està allà a l'Arbós, no? Ai, aquests que no s'enteren de res. La Girarda està a Sevilla. Vinga, va, calleu, que m'esteu atabalant. Anem a mirar el pessebre. És maco aquest bailet. Ui, no te'n refis, que sempre hi ha algú de dolent a la peli. I aquí no hi ha prínceps? No, no, aquí hi ha dimonis. No en tinc prou de pessebre, De tants àngels, pastors, la Mare de Déu... Tanquem paradeta? Vinga, anem, que ens estan esperant de 10 en 10 a casa per sopar. Vinga, anem tirant, que a les 12 van tocant. Uitó qui és? Qui és? El Pasqual, el pastor... Què et passa, Pasqual? Estava al corral, vaig sentir un soroll, va aparèixer un àngel i no sé què em va explicar d'un naixement i em va fer fora del pessebre. Uah. Però tu no tens família. Què va? Estan tots liats amb aquest nen que ha nascut. Nosaltres anem a sopar, en som 9, si vols pots venir, en falta un. T'apuntes? Vinga, va. Va, sí. Vinga, anem. Guapa. Someday
escombrem aquest any. Desitgem que l'any que ve... Sigui molt millor. Bones festes! Ai, aquests sempre estan igual. I bon any! Adéu! Bona